Que us volíem donar la benvinguda al centre d'estudis jurídics eh, i volia excusar la presència del director del centre que per una indisposició avui no, no he pogut assistir-hi. Eh, Dir-vos que avui fem la onzena jornada de prevenció i mediació comunitària. Eh, només faré quatre paraules ràpides recordant que ja portem més d'una dècada col·laborant amb el conjuntament amb el programa de prevenció i medició comunitària i el programa Compartim, fent allò que una cosa que ens caracteritza els dos programes que és fent xarxa i col·laborant. És a dir, és l'alterant-ne la, d'aquests dos programes. No? En aquests anys s'han fet moltes formacions, s'han elaborat molts materials i sobretot destacar les dues últimes publicacions que tenim fetes a través d'aquest programa, que són Teixint complicitats, metodologies de suport a la prevenció de l'any passat, el 2015, i els escenaris del diàleg. Dir-vos que també aquest any la jornada és una mica més curta que a vegades habitualment, per dues raons. Una, perquè com que són un programa tan inquiet, ja estan començant a elaborar una publicació de cara a l'any vinent i després perquè ja des de fa uns anys fem jornades descentralitzades. El programa es caracteritza per poder donar resposta a tots els municipis, a tots els ens locals, a les comarques, a tot Catalunya, com si diguéssim, i llavors les tindrem una jornada més llarga de cara al novembre a Tarragona. L'any passat la vam fer a Girona, aquest any ens toca anar cap a baix. Eh, per últim, bueno, agrair també la presència de José Ramon Ubieto, el ponent principal que ara us presentarem. I dit això, passo la paraula a Pilar Aires Trias, directora general d'Execupació Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Fa goig veure tanta gent en una sala i per parlar d'aquestes coses, eh? perquè si anem al cine és una altra pel·lícula, diguéssim. Eh? però està molt bé, està molt bé que tinguem aquí afluència de gent i que ens trobem per parlar d'aquestes coses. A veure, eh, jo seré molt breu, ja sabeu la gent que em coneixeu com enrotllo sempre molt, però vull ser molt breu només per donar-vos també la benvinguda i per situar, encara que sigui molt, molt, molt això, en poques paraules, la idea de que la justícia juvenil, mmm, que tenim com a encàrrec, no són parcel·les, és tot un procés, i que és fonamental, és important, és bàsic, que quan parlem de joves, quan parlem de la gent amb qui treballem en el camp de la justícia juvenil, pensem una mica més enllà del que tenim al davant i pensem una mica més enllà, que enllà pot ser darrere o pot ser endavant, i en aquest sentit pensem en el que és l'abans de que les persones cometin una errada i hagin de començar ja un procés judicial. Això eh, en diem prevenció, per dir-ho d'alguna manera, i en diem eh, aquesta idea de, de veure venir, aquesta idea de que amb una societat com la que tenim ara d'incerteses i de dificultats diverses que moltes vegades se'ns escapen, eh, saber preveure possibilitats, poder veure coses, analitzar les prèviament, etc., ens donen moltes pistes per veure per on poden anar els trets, si em permeteu l'expressió. I en aquest sentit, tot allò que és prevenció, tot allò que és eh, pensar, parlar, discutir, mirar i veure per on han de tirar aquests aspectes de la vida quotidiana dels nois i noies del nostre país, o d'allà on siguem que treballem, doncs ens donen, ens donen la manera que finalment hem de tenir eh, eh, resol amb propostes, amb programes, i si m'apureu també amb polítiques socials referides a aquest sector de la població. Per tant, a mi em sembla molt important la trobada que feu avui aquí, perquè eh, estem tenint entre mans, i des, de, i des de Justícia Juvenil, i especialment des de, des de l'ESMAT i alguna altra gent que estan eh, allò, i des de Medi Obert, fonamentalment, que estan eh, entossudits i entossudides a treballar aquests aspectes de la, de la prevenció, eh, Penso que estem, estem avançant, estem avançant fa temps ja que esteu avançant i jo m'hi afegeixo molt de gust i penso que s'està fent una, una molt bona feina de poder discutir aquests aspectes, repeteixo, que en aquestes societats que són imprevisibles en molts aspectes, ens surten problemàtiques de vegades que si els analitzem veurem que tenen, tenen no sé si dir-ne causes, però segur que tenen un conjunt de factors que hem fet precisament que, que, que sorgeixin. Eh? I per tant, eh, aquesta resposta que podem donar des d'allò professional eh, és el primer pas per poder dir i demà passat hauríem de tirar per aquí, hauríem de fer això, hauríem de fer allò. A mi em sembla que és molt, molt important la confluència, és molt important el debatre-ho, és molt important que quan en un espai comunitari, en una escola, en un institut, en, una, en qualsevol lloc de la nostra geografia hi ha alguna gent, alguna mainada, algun jove que està en una situació eh, diguem-ne de, de vulnerabilitat, siguem capaços i capaces de, de, de detectar-ho i de posar-nos-hi a treballar i em sembla que és el que esteu fent durant, des de fa ja molt temps i avui acabarem de veure amb el professor Urieto a veure de quina manera podem, podem millorar aquesta, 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 aquest interès per treballar. Eh? Jo amb això simplement... Eh, tornar-vos a reiterar les gràcies i per, per ser aquí i, la, i donar-vos la benvinguda que ja ens ha donat des del centre d'estudis també des del de el que seria el conjunt de la justícia juvenil que jo vaig reclamant per tot arreu perquè em sembla que és eh, un, un element que encara tenim una mica pendent de no identificar que quan parlem de joves i justícia estem pensant en els centres i els centres cada vegada són menys gent que hi ha als centres i cada vegada és més important tenir en compte que en tot aquest procés és l'últim recurs en el que hauríem de recórrer. Per tant, tota aquesta feina que estem fent ara, eh, que esteu fent ara, és una feina eh, molt gran, molt important i que eh, apunta cap a un futur en el qual eh, tota la idea de medi obert, etc etc pugui pugui reeixir i jo crec que com ja està reeixint, només cal veure-ho, doncs la, la, la cosa continuarà. Moltíssimes gràcies i benvinguts i benvingudes a tots.